Hola, nois i noies. Què tal? Com esteu? Primer de tot, volia agrair-vos totes les coses que ens heu fet arribar, aquests missatgers i missatgeres de la Pau. Estic molt contenta de tot això que hem rebut vostre. Dibuixos, entrevistes... Ens està encantant les vostres aportacions. I com ara ja veiem que es va acabant a l'escola, aquest serà l'últim repte que us plantegem, abans de tornar a l'escola, al setembre. I el que us plantegem és que al llarg d'aquests dies cerqueu alguna cosa per casa vostra, pel parque, per allà on vulgueu, que sigui petiteta i que simbolitzi com ha sigut per vosaltres el confinament. Mireu, jo he escollit aquesta. És una petxina i, com podeu veure, és una petxina que és dura. I per mi simbolitza com ha sigut aquest confinament. Hi ha hagut dies més tristos, dies més nerviosa, dies on sentia notícies que em feien sentir malament, persones del meu voltant que estaven patint, i per això era dur. Però també ha sigut el confinament una cosa bonica, perquè ha tingut, i com esta pàgina és així bonica, ha sigut una etapa on he pogut gaudir més de la meva família, de les meves filles, passar més estones a casa, llegir, dibuixar, fer coses que fins ara no tenia tant de temps de fer. Amb aquest símbol el que farem és a la tornada al setembre, jo us proposaré una activitat. Ficarem tots aquests símbols que cadascú de vosaltres hagi escollit, els ficarem en una caixeta i aquesta caixeta la portarem en el vostre pati. Buscarem un espai i li ficarem sorra, la taparem i plantarem un petit arbre, perquè no ens oblidem mai de com ha sigut per nosaltres aquest confinament, aquelles coses boniques que han sortit i també aquelles coses difícils que hi han hagut. I m'agradaria poder fer aquesta tornada amb vosaltres i poder compartir en un cercle tot això que vosaltres heu viscut. Us desitjo que passeu uns feliç dia i que tingueu un fi de curs mitjanament bo i una tornada fantàstica.